Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui venim a parlar de creadors de contingut en català. Hola, hola! Benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui, com heu vist en el títol, venim a parlar de creadors de contingut en català i és que ja em perdonareu les persones que em seguiu pel meu contingut sobre llibres, literatura o traducció, però avui ens allunyarem una mica del tema habitual i és que m'ha vingut de gust fer aquest vídeo doncs, perquè jo segueixo força canals en català a YouTube, a part dels canals que segueixo sobre llibres, però crec que si em seguiu a mi, doncs els canals sobre llibres potser ja els teniu una mica més localitzats i dic, mira, aprofitarem el canal, la meva audiència, la meva repercussió per fer una mica això, difusió d'altres canals que jo segueixo en català i que m'agraden, allunyats del tema dels llibres, perquè jo crec que al final, si ens agrada consumir YouTube, no, potser volem doncs, mirar canals o mirar vídeos sobre temàtiques diverses. I a mi em passa que jo crec que l'algoritme de YouTube em recomana moltes coses, potser de temes que a mi m'interessen, però molt sovint en castellà o en anglès, no? Perquè al final són canals amb moltes més visites, molts més subscriptors, i de cop de vegades trobo canals en català que dic, perquè aquest canal té tants vídeos en català, tants subscriptors, i a mi mai me l'ha suggerit mai YouTube, no? I em fa ràbia, i dic, ostres, hi ha canals, hi ha gent que està fent molt bona feina, amb molts continguts interessants, ben fets, ben gravats, de qualitat, que s'expliquen molt bé, temes interessants, i això, i que em ve de gust doncs, fer una mica de difusió. També, bueno, aprofito per donar les gràcies als més de 400 subscriptors que té aquest canal, que va creixent de mica en mica i jo estic molt contenta. I, de fet, la setmana passada a Instagram vaig arribar als 1.000, que bé, no és per ara aquí parlar de xifres ni res, però són xifres rodones que sempre fan il·lusió i dic, mira, aprofito, doncs, aquest petit espai que jo tinc aquí a la xarxa, encara que m'allunyi una mica del tema habitual, doncs també, però mira, ara que ve el bon temps i així una mica, un tema una mica més fresc o més dinàmic, i jo encantada, doncs, si us recomano algun canal que us sembla interessant i us ho subscriviu, i també m'agradaria doncs, que als comentaris, si seguiu altres canals en català que jo no he esmentat i us agraden i seguiu i creieu que em poden agradar o els voleu deixar aquí baix perquè tothom que passi per aquí els pugui conèixer. He de dir que, evidentment, jo no conec tots els canals que hi ha en català a YouTube, perquè és que és impossible, jo crec, però a part jo hi ha canals que conec però que no en soc una seguidora allò de mirar-me en tots els vídeos. Els canals que us diré avui sí que són aquests que vídeo que pugen, vídeo que miro, que comento, que m'agrada, doncs, això, el contingut que fan, que no hagi inclòs algun en aquest canal no vol dir que no m'agradi, simplement que també doncs, he hagut de triar una mica per no fer això, un vídeo de 10 hores, però això, que m'agrada molt que cada cop hi hagi, potser, doncs, més creadors de contingut d'un mateix tema, no? És allò que dius, no és que en català hi hagi una persona que fa vídeos sobre llibres, una persona que fa vídeos sobre estil de vida, sinó que arriba un punt que hi ha més d'una persona que fa vídeos sobre un tema, i llavors ja tu ja pots triar, a mi m'agrada més aquest, a mi m'agrada més aquest altre. Això és una situació de normalitat, no? Quan hi ha moltes persones fent vídeos de temes que dius, és repetitiu, no? Perquè cadascú té el seu estil, la seva manera de fer, la seva edat, la seva generació o el seu públic al qual es dirigeix. Jo crec que això és una situació de normalitat, quan tu pots triar, que no dius, només puc seguir aquesta beauty blogger perquè només n'hi ha una, no? Doncs a vegades no n'hi ha cap, i això, que jo crec que doncs, de mica en mica anem tirant endavant amb el tema del català a la xarxa. Dir des d'aquí, si tu que estàs veient aquest vídeo tens una mica el coquet d'obrir un canal de YouTube del tema que sigui, doncs tenim a fer-ho. Jo vaig començar a fer els vídeos sobre llibres, no sé ben bé per què, i mira, aquí estem, i cada cop descobrint doncs, més canals, més xarxa, jo crec que és molt necessari. Això, només que tinguis una petita inquietud de fer-ho, fes-ho. Comença ja, agafa el mòbil, jo gravo amb el mòbil, no tinc cap tipus de material tècnic ni res especial, gravo amb el mòbil, tant el vídeo com l'àudio, i ja veus que més o menys és decent, i això, que ho facis. Abans de començar amb les recomanacions, només dic que alguns dels canals que us comentaré avui els he descobert gràcies a la plataforma ClapClap, que és una pàgina web que pretén doncs, aglutinar tots els creadors de contingut en català de YouTube i Twitch en una mateixa pàgina, no? Que tu hi entres i pots veure diferents canals de diferents creadors i doncs, a partir d'allà doncs, seguir-los i subscriure't als seus canals, i això, que alguns els he descobert gràcies a aquesta pàgina. També podeu trobar els meus vídeos, us convido a entrar-hi i veure tot el que hi ha i remenar una mica, però hi estic molt agraïda perquè he descobert gent molt interessant. I ara sí, el primer canal que m'agradaria recomanar-vos és de cinema.
cinema i són els Criticutres, que són 3 amics, en Jordi, l'Adrià i l'Oriol, que ells el que fan és fer crítiques de cinema, els agrada molt el cinema i tenen aquest canal. Ells van al cinema, es graven des de dins del cotxe, quan estan anant cap al cinema barren una mica, no?, de quina pel·lícula anem a veure, quin és el director, alguns actors així, els més principals que hi apareixen, i un cop surten del cinema fan el que ells en diuen crítica a pèl, no?, just al sortir del cinema, pugen al cotxe i ja doncs, les seves primeres impressions, alguns comentaris, acaben fent doncs, una puntuació de la pel·lícula, llavors també tenen altres vídeos, no?, com a final d'any el rànquing, o pels Oscars doncs, fan algun especial, o de tant en tant també fan crítiques sobre pel·lícules més clàssiques, no?, van fer una sobre Titanic, per exemple, és a dir, les pel·lícules que ara estan al cinema, però també de tant en tant agafen alguna pel·li més antiga, clàssica, d'aquestes de... Tots coneixem aquesta pel·lícula i en fan una anàlisi o una petita crítica, doncs, això, com les altres, però d'alguna pel·li antiga. I res, m'agrada molt, són molt divertits, jo crec que no tenen pretensions, és a dir, no et volen anar de culturetes del cinema ni res per l'estil, es nota que miren moltes pel·lícules i que coneixen molt actors, directors i tot plegat, però no, se'ls veu molt naturals, molt simpàtics, no sé, una connexió molt especial entre ells en relació amb el cinema i això, jo us els recomano molt. Ja he vist crítiques de pel·lícules que no he vist ni veuré, però m'agrada molt com s'expliquen i la veritat és que són molt divertits. Després saltem del món del cinema al món de la moda i aquí m'agradaria recomanar-vos el canal de la Rach Roca. És una noia que treballa en el món de la moda, no sé exactament a què es dedica, però això, ha estudiat costura, alguna cosa relacionada amb la moda i els seus vídeos doncs, ens ensenya com confeccionar roba, no? Agafa alguna peça i diu, mira, la intentaré replicar o adaptar una mica doncs, a la seva manera, o també es compra roba, o roba vella o roba que es compra de segona mà i se l'arregla perquè li vagi bé o els hi dona el seu toc personal, doncs té vídeos potser una mica més tècnics en l'aspecte de la costura, que t'explica pas a pas com fer una peça de roba, però també doncs, quan hi ha, jo què sé, els Oscars o la Gala Met, comentant els modelets dels convidats o parlant-nos sobretot de moda sostenible. I vaig descobrir gràcies a ella una cosa que hi ha aquí a Barcelona que es diu Renova la teva roba, que tu portes roba que no vols en un lloc i llavors al cap d'uns dies hi ha una espècie de mercat en què pots anar tu a endur-te roba. Això ho vaig descobrir gràcies a ella, per exemple. Però això, sobretot moda sostenible, com fer-te tu mateix o com aconseguir tenir tu un estil, et dona consells, és molt maca, se la veu doncs, com molt apassionada del tema i com té moltes ganes de difondre el món de la moda a persones que potser... A mi la moda en general no és que m'interessi gaire, no? Però al final tots ens vestim i dius, mira, això està molt bé, o sigui que és utòpic, o jo, la meva àvia i la meva mare sempre han confeccionat, o quan érem petites la meva àvia ens feia moltes robes, disfresses de carnaval, vestits, i és dir, ara mateix sé que no tinc temps, no puc dedicar un temps a això, no? Però un projecte futur de dir, m'agradaria doncs, fer-me la meva roba, o no tota, però part de la meva roba, aprendre a cosir a màquina, aquestes coses, projectes o aficions, doncs el seu canal em motiva bastant a mantenir doncs, sempre aquest tema orbitant per aquí, no? I no sé, m'agrada molt com ho fa, la veritat. Això, us el recomano molt. I no diré més aquesta frase al final de totes les explicacions perquè tots els canals us els recomano molt. Em faig una mica repetitiva. Després, com us he comentat abans, no? Jo crec que és una mostra de normalitat quan d'un mateix tema podem tenir més d'un canal per triar. Llavors ara he fet una categoria de blogs estil de vida en què us recomanaré 3 canals de 3 noies, que tots 3 m'agraden molt, però són diferents, la veritat, i això, hi podeu donar una ullada a cada canal a veure quin us agrada més o si us agraden tots. Deixeu-me llegir. El primer és el canal de la Natàlia Moller, amb dièresi a la O, Natàlia Moller, que ella fa molts blogs, però sobretot el que pretén amb el seu canal és apropar-nos la natura, fer-nos, a part de dir, ai, camino per la muntanya, que bonic, doncs donar-nos a conèixer els noms dels arbres o curiositats sobre els arbres, com cuidar les plantes, o fer un blog, no? Un dia anant a collir bolets, i et parla dels bolets que recull, o fa una excursió, i no només fa l'excursió, sinó que et parla doncs, de l'entorn, se la veu molt apassionada del tema, també té un vídeo en què ella explica doncs, la seva relació amb la natura, perquè és la natura important per ella, i no sé, té una veu molt dolça, se la veu molt maca, molt respectuosa,
i amb moltes ganes això, doncs, d'apropar la natura a tothom. Després tenim el canal de la Júlia Riera, que és una noia de Girona, que per ara té poquets vídeos, però el que ha fet més vegades és el d'Uns dies amb mi, no? Aquests blogs típics que ens agrada tant mirar per veure com és la rutina d'aquesta persona o conèixer coses o curioses, o potser si viu a Girona, no? Doncs t'ensenya restaurants o coses a fer a Girona. Llavors, després el que vaig descobrir és que ella, bueno, té la seva parella és dels Estats Units, i llavors no sé si arran d'això o si abans ja havia iniciat el projecte, però ella té un projecte que es diu Daily Catalan a Instagram i diria que també a TikTok, en què ensenya català a angloparlants o a persones que saben anglès, doncs els ensenya català o frases, traducció de frases, vocabulari i això. I és la mateixa persona que té aquest canal de YouTube, però el canal de YouTube no està dedicat a això, és del tot en català, i això sobretot blogs, o també fa vídeos sobre idees de receptes, idees d'àpats en una setmana, aquest tipus de vídeo, no? De blog o estil de vida que us deia abans. I per últim el canal de la Gina Rigol, que també sobretot el que ella fa són blogs, que m'agrada perquè se la veu molt natural, no fa la pinta de ostres, ara he de fer gravar-me des d'aquest angle per no sé què. Ella et grava, o ara he acabat de veure un vídeo d'ella en què li plorava l'ull tot el dia i et grava i diu, m'està plorant l'ull i estic gravant aquí mig plorant. Vull dir, se la veu molt tal com raja, sense voler aparentar res del que no és molt divertida, com a punt friki, m'agrada molt la seva veu, la veig molt com a dobladora de dibuixos, no sé, té una veu molt de ràdio, i també m'agrada perquè té alguns vídeos, no sé si és periodista o alguna cosa de l'estil, però té molts vídeos, sobretot sobre feminisme, però de purple washing, del síndrome de la impostora, és a dir, vídeos una mica concrets d'alguns temes, un vídeo també sobre cançons de Manel, però sobretot últimament ha fet bastants blogs o dies que ha anat d'excursió o algun viatge que ha fet, doncs això, un altre canal d'aquesta categoria, blogs o estil de vida. Ara us recomanaré dos canals que potser direu, Anna, ets una friki escoltant aquests vídeos, però bueno, al final són dos canals en català que també es mereixen, doncs, per part meva, el seu like i la seva subscripció, i és que són dos canals d'ASMR, no sé si tothom sap què és això, però bàsicament són vídeos de sorolls, de sons, no? Que dius, mira, mentre estic, jo què sé, fent una feina mecànica i per sentir-me acompanyada em poso un vídeo en què algú faci sorolls mentre ordena la seva habitació. Jo de vegades escolto aquest tipus de vídeos, estic a casa fent teletreball, de vegades m'avorreixo i em poso aquests sons, o hi ha gent que s'ho posa per dormir, per relaxar-se. Llavors, què passa? Que aquests vídeos moltes vegades són de sons i dieu, bueno, el so no té idioma. Però sí que hi ha vídeos en què parlen i parlen en català, i la decisió d'aquestes persones ha sigut fer aquests vídeos doncs, parlant en català, i són dos canals. La Marina, que el seu canal es diu Marina ASMR Català, i una altra noia que jo crec que es diu Maria, perquè el seu canal és Airam ASMR, i Airam és Maria del revés, Airam ASMR. La Marina fa més vídeos més curtets del dia a dia, que et fa alguns sons, t'explica alguna cosa, té algun vídeo llegint, i en canvi la Maria, Airam ASMR, fa vídeos bastant més llargs, que potser diu això, no? Endreçant l'habitació, i no parlen tota l'estona, i va fent sons. Té, per exemple, un vídeo en què llegeix Jardí vora el mar de Mercè Rodoreda, i mentrestant doncs, t'ensenya imatges d'un jardí o d'espais verds. La Maria, jo, pel que explica, diria que ja ha acabat els estudis, ha estudiat fotografia i es nota perquè fa uns plans molt bonics, molt artístics. Aquesta part també és molt xula de veure, la part artística, visual. I això, que són vídeos en què de vegades no parlen, o l'únic que fan en català és la presentació, però moltes vegades sí que t'expliquen coses i la llengua també hi té importància. Sobretot això de l'ASMR, que hi ha gent, no?, que diu que les paraules en un idioma o en un altre doncs, li generen més, no sé, perquè això de l'ASMR el que et fa és com fer unes connexions al cervell que et fan pessigolleig o que et relaxen. Doncs potser ASMR en francès no et relaxa i en català sí, no sé, és molt curiós, però això, aquests dos canals d'ASMR també són molt xulos. El penúltim canal que m'agradaria recomanar-vos és el de l'Albert Bermejo, que ell fa vídeos tipus minimalisme, finances personals, consells per llegir més, o els típics vídeos que jo no acostumo a mirar, però aquests de quines aplicacions tinc al meu mòbil, que hi ha gent que a vegades tenim curiositat per saber aquestes coses, no? Doncs tipus aquest vídeo, o què m'emporto quan vaig de viatge, o com fer una maleta de manera òptima que t'hi càpiguen les coses bàsiques. Aquests vídeos així una mica d'organització, però m'agrada molt d'ell que fa vídeos de molta qualitat, s'explica molt bé, però la part visual també, com la Maria
guia de l'ASMR es veu molt preparada la part audiovisual, molt ben planificats, molt organitzats, ell s'explica molt bé, això també m'agrada molt. És un canal que he descobert fa poc, però que m'he mirat bastants vídeos seus seguits perquè m'agrada molt com s'explica, no sé, un noi molt sincer, molt proper, i que al final et planteja un tema, no?, i et comparteix la seva experiència. Va fer un vídeo, per exemple, en què deia tinc un vici o un problema que està tot el dia doncs, fent coses i escoltant, no? Estic rentant plats escoltant un podcast, estic anant a la feina escoltant la ràdio, estic anant al gimnàs amb música i dient, ostres, també està bé tenir un moment del dia, no?, que estiguis sense escoltar res, el so ambient i ja està. I que tenim aquesta mania de sempre estar com consumint, he d'escoltar 10 programes de podcast i mirar no sé quants vídeos i al vespre llegir un llibre, i això, i que m'agrada perquè se'l veu molt natural de plantejar això un tema i compartir la seva experiència sense voler vendre'ns res de heu de fer això, simplement dient, doncs, a mi això m'ha funcionat, o tinc aquest problema que estic intentant solventar o resoldre o treure'm aquesta mania, i això, i se'l veu una persona molt, molt natural i molt transparent. I arribem ja a l'última recomanació, que és el canal de la Siobhan, no sé com es pronuncia, però bé, aquesta és una noia que està estudiant hispàniques a la Universitat de Lleida, està primer de carrera, és molt jove, i bé, ella és més activa a Instagram que a YouTube, però igualment he vist alguns dels seus vídeos i realment també em semblen molt interessants i m'agrada fer-ne difusió, però també us recomano que la seguiu per Instagram. I els seus vídeos, bàsicament, o el seu Instagram, està dedicat doncs, a l'estudi, a ser productiu a l'hora d'estudiar, o consells per estudiar de manera més còmoda o més atractiva, no?, que ens motivi una mica més a estudiar. Doncs fa vídeos d'aquest tipus, com fer apunts de manera atractiva, com organitzar-se bé els apunts. Jo crec que a ella li agrada molt estudiar, i estudiar, doncs, allò que agafes els apunts i et venen ganes d'estudiar, no?, perquè són bonics, estan organitzats, no són un caos que dius quina mandra posar-te allà a llegir. Jo recordo quan anava a la uni que moltes vegades no em passava els apunts a net i estudiava amb uns apunts que deies, mare meva, no entenc la lletra. Doncs això, els seus vídeos són molt relacionats amb el tema doncs, estudis i com estudiar, i a mi això em sembla curiós, no?, perquè a la meva època d'institut i universitat tot això no es portava, no?, de fer vídeos a YouTube sobre com estudio, com et puc ajudar a estudiar, i a part la majoria encara anàvem amb els apunts a mà. O sigui, jo crec que ara potser arribes a la uni i tothom pren els apunts a ordinador, no ho sé, però a la meva època algunes persones prenien apunts a ordinador, la resta anàvem molt a mà i estudiàvem en paper i boli, i això és un canal doncs, que em sembla curiós, no?, d'algú que vulgui compartir com es fa els apunts amb ordinador, o com fer els títols, com fer els índexs, i això, el seu canal està bastant dedicat a això. També ha fet algun vídeo sobre llibres, però bàsicament tècniques d'estudi, podríem dir. Jo crec que a ella li agrada molt estudiar i és molt apassionada del que estudia, i també llavors, si la seguiu a Instagram, de tant en tant fa Siobiblios, en diu, que es connecta a Twitch per estudiar o estar una hora estudiant amb la gent connectada i tots concentrats, i això, aquestes coses que es fan ara al món modern. I res, fins aquí les meves recomanacions. Espero que us hagin semblat uns canals interessants, espero haver-vos descobert algun canal nou. Com he dit al principi, no són tots els canals que hi ha en català, òbviament, i segurament direu, ostres, Anna, com és que no ens has recomanat el canal X? Jo què sé, la Juliana Canet. Doncs perquè crec que és una persona que ja segueix molta gent, que ja és coneguda, que surt a TV3, a Catalunya Ràdio, que no li cal que jo des d'aquí parli del seu canal. Jo he volgut parlar de canals que són més petits, però que crec que haurien de créixer més o que els hauríem de donar una oportunitat, no? I al final crec que el problema que tenim amb el català és que molta gent diu, ostres, mira, voldria buscar un canal això sobre minimalisme, i la gent tenim, no m'hi vull incloure, però a vegades també em passa, no?, que ho busquem en castellà, ho busquem en anglès, pensant que en català no hi haurà un canal sobre aquest tema o no hi haurà gent que parli d'aquell tema, i sí que n'hi ha, falta trobar-los, però perquè se'ls trobi també falta que la gent que els coneixem doncs els donem aquí una empenteta i una mica més de difusió. També segurament hi ha temàtiques que en català encara no tenim cobertes, i per això si tens una mínima intenció o ganes d'iniciar un canal, doncs que ho facis per tenir una varietat com més àmplia millor. Si dius, ostres, a mi m'interessa molt, jo què sé, ara m'ho estic inventant, però el maquillatge de pel·lícules, però un canal d'això, fes-lo perquè trobaràs gent que li agradarà, trobaràs gent que hi està interessada. I a mi em va passar que quan jo vaig començar a mirar Booktube només seguia 2 canals, i va ser a partir de fer-me jo el meu canal i començar a trobar tota una xarxa que vaig dir, uau, tota aquesta gent on era, no? Doncs al tu començar a fer vídeos sobre un tema, YouTube te'l recomana, ho vas fent xarxa i es va expandint l'univers de canals, i en aquest cas canals en català,
Jo crec que entre tots ens hem d'ajudar i això, i donar-nos difusió i fer-nos créixer mútuament. I res, callo ja. Els comentaris us espero amb les vostres recomanacions, o si algun canal us ha agradat i us ha cridat l'atenció, doncs també que m'ho digueu, i estaré molt contenta de saber que aquest vídeo ha servit per descobrir-vos nous canals en català. I fins aquí. Que vagi molt bé i fins aviat. Adeu!